Però tot el que és més bonic és veure com un poble, quan se fiqui a treballar tots junts, són capaços de fer coses grans. I avui Torreblanca ho demostra amb aquesta passió, un espectacle que fa possible la gent del poble. Al final, més de 100 persones participant entre actors, figurants i, en definitiva, tot un poble caminant de manera junta per un projecte comú i simplement amb la intenció de fer coses importants per a la seva gent i per als que tenim la sort de vindre de fora a visitar-lo.